i del propi Joan Carles I pretenen imposar una solució de continuïtat sense comptar amb l'opinió dels ciutadans. Ells busquen fer perviure una monarquia establerta pels principis del règim dictatorial franquista. Avui l'estat espanyol vol iniciar una segona transició política, que se suma i que no modificarà la transició que els catalans ja fa anys que impulsem. Una transició catalana que arrenca amb el procés de les consultes, fins la primera gran manifestació de rebuig a la sentència del Tribunal Constitucional, passant per l'11 de setembre de 2012 i la via catalana de 2013. Avui existeix una majoria social favorable a la independència i ha quedat clar que la pràctica totalitat de la ciutadania vol votar el futur polític i en respectaria el resultat fos quin fos. Els catalans ja hem pres el rumb cap a la nostra pròpia via d'afirmació, la via catalana cap a la independència, una via democràtica, pacífica i cívica que mira a Europa i que té com a eina les urnes i la pròpia democràcia. La via del dret a decidir, via que té com a finalitat fer un nou país. Volem construir la República Catalana, una nova democràcia que neixi del vot dels ciutadans. Som demòcrates, som partidaris que la democràcia s'imposi arreu i, conseqüentment, que els ciutadans d'arreu puguin decidir sobre les seves institucions de govern. Som republicans. De l'abdicació del rei i del debat a l'entorn de monarquia o república, hem d'exigir la forma de govern que estigui al servei dels ciutadans. Defensem la república que iguala els ciutadans davant la llei i que evita que l'interès públic esdevingui privilegi d'uns pocs. Ens solidaritzem amb els republicans espanyols i alhora exigim que aquests respectin i donin suport al procés català, que té com a fita el referèndum del 9 de novembre per decidir el nostre futur polític com a poble. Som un poble. El nostre compromís i lleialtat és amb la República Catalana, la república dels ciutadans lliures, iguals i sobirans que compartim una terra, una història, una llengua i una cultura catalana. Som un sol poble dins una societat diversa i cosida per l'anhel d'un futur millor per tothom. Posem la nostra força al servei del país, al servei del referèndum del 9 de novembre, al servei de la recuperació econòmica i la justícia social. Posem la nostra força al servei de l'estabilitat institucional del país com a eina imprescindible perquè la via catalana culmini amb èxit. Vivim moments excepcionals on tots i totes hem d'estar a l'alçada de la gran responsabilitat que ens toca viure. Comencem el nou país, ara és l'hora de la República Catalana.